no? Vam veure tot el temps. Tot just començar, volia agrair a l'Obreria de l'Esperança i al Patronat la confiança depositada en mi. Quan sorprès i enormement satisfet m'he fet sentir que el mossèn Xisco Bernabéu m'hagi oferit realitzar aquest pregó, però també perquè negar-ho. Quina responsabilitat i negris. I és que jo som més de posar les mans que donar la cara amb un discurs. Per aquí no el conegui, em dic Mateu Morell Font. Soc fill d'Antoni Morell i de Pereta Font de Can Patilla, de la possessió. Estic casat amb Maria Guiscafré de la Torre a Cargola i tenim dos fills i un nen. Vaig néixer just aquí baix en el carrer de la mà número 10. O una habitació del primer pis, la finestra donava el castell i això és el primer que vaig veure, juntament amb la cara de felicitat dels meus pares. Així i tot, el castell sempre ha estat en la meva vida. De petit jugàvem al seu peu, a Can Dama i a Sabotetó. Tota la meva vida laboral ha transcorregut dins Correu i Telegram, Cap de Pere, Cala Ratjada, Santa Margalida i Antall. Quan vaig començar a repartir els telegrames, feien feina del 10 de gener al 31 de desembre. Diumenges, festius, Nadal, Cap d'Any inclòs. Això feia que el dia de les esperances veiessin passar la processó de damunt dels portals de l'oficina. Però el meu record de la devoció de la Mare de Déu comença molt abans. Amb el mes de Maria que organitzava Nadal i Nostres. Muntava un altar i l'entrada de la casa envoltant l'imatge de la Mare de Déu en sos pocions més esmosos que trobava. L'entrada era plena de dones que feien llata i cosien senelles. I record que un dia jo feia damunt el portal al costat de la meva mare que cosia un braç. I mentre feien feina, totes aquelles dones del carrer de la mà cantaven i redaven. I hi havia Madal i Anòsoletes, Madal Maria de Can Dama, Madal Pep Porquera, Madal Antoni de Can Codentó, Madal Llamonarta, Madal Àngel Meca, Madal Maria d'Estafona, Madal Massot i Madal Pentinyaga. Així i tot vaig començar a conèixer la Mare de Déu de l'Esperança gràcies a la padrina Mercadira i a la tia Maria de Xiquier. Fer pujades al castell. Record que quan entraven dins la capella fosca, fosca, a la dreta, entrant on avui el de sacristia. Estava tota plena de promeses fins al sostre. Podien ser vestidets, flors, fotos, etc. etc. Seguíem endavant i penjat a la dreta hi havia un quadre d'una barca dins del temporal, en ses veles rampudes i una mà desfeta. Els mariners, aferrats on podien, i al cel hi apareixia la Mare de Déu de l'Esperança. Avui la tenim a l'esquerra entrant. La padrina, viuda de mariner, me contava que era un record fet per uns mariners que se trobaren en aquella situació. Arribàvem als primers bancs i mos seien per recuperar força de respiració. Resant se les Ave Maries corresponent, després mos acostat a adorar la Mare de Déu pesant el seu peu. I fet això, tornàvem cap a cases pel camí, que la pluja havia malmès, ja que no hi havia escalonada, però nosaltres pujàvem i navallàvem per un caminat que havíem fet en Can Dama. Record que uns anys gran volia pujar fred, ja que fot la novena a l'Esperança per tocar la campana. No era com avui, que pujant damunt del tabac ja poden tocar les campanes. En aquell temps la capella tenia tombada i havíem de pujar en el campanar a les fosques amb un professor de ciri si hi havia sort. No és com avui que era aquest mòbil que tenen una llanterna. Un pic ja vaig ser escolonat. L'Esperança era un dia gran. Duem un vestit per de les solemnitats. Pujàvem el dematí a servir l'ofici i el capvespre en processó escoltant el sermó de la baia. Durant el sermó, cap de nosaltres volia seure a prop de la trona, ja que era de fusta. I quan hi pujaven els predicadors, cruixia tota i molts pensaven que passaria per avui. Tothom feia planta aquest dia i la majoria de gent estrenava vestit nou, les Margalides Morell, germana i cosina. Les dues modistes tenien feina a voler. Tot el dia se sentia la màquina de cosir.
Jo me n'anava per fil del Barnau o Can Patilla i quan sortia de casa sentia el fenomen. Quan ja tornava per anar a dormir, amb aquella música de la màquina de cuir no dormia. Tant era així que quan me despertava i encara sentia la màquina, me demanava si la meva germana sabia colgar aquest vespre. La processó era multitudinària, no passava com ara, que per pujar a la Mare de Déu són 5 o 6 de sempre, i mentre puguem, la pujarem. Som el que som. Darrerament som en Joan Tous, en Miquel Palobre, en Pep Meau i el germà Pedro Camel, Pasqual, en Guillem de Nus, en Pedro de Can Barruan i en Toni de Sant Guillem. En Joan de Catsaix ha causat baixa perquè se n'ha anat a viure a l'Argentina. Per sort, em deixi algú. Si era així, demano disculpes i per suposar benvingut sigui el que s'hi vulgui sumar, com en Sebas, que s'hi ha afegit avui. I és que antigament els padrins i padrines que transmitien aquesta tradició als seus nets i netes, cosa que avui en dia, pel motiu que sigui, es ve perdent a poc a poc. A boca la Mare de Déu hi puja molta gent. Tothom hi ve quan pot. Tots els que som aquí, avui vespre, hi desfilam en qualque moment. Jo costumo venir qualque diumenge. I sempre hi trob dos amics. Quan som aquí, jo no li res d'haver-me dir a la Mare de Déu. I tinc més bé